Aquests dies, Sarrià, Sant Gervasi acull la Setmana de la Salut Mental Jove. S'hi han organitzat diferents actes, com aquesta taula rodona, on professionals de diferents àmbits han pogut parlar sobre la detecció i el tractament d'un tema que, segons l'Organització Mundial de la Salut, és un dels problemes sanitaris principals que afecten avui dia els joves d'arreu del món. En primer terme, perquè sabem avui en dia que un quart dels joves pateix al llarg de la seva trajectòria juvenil algun problema de salut mental. Però també perquè s'ha pogut identificar que el 75% dels problemes de salut mental de la població adulta s'han iniciat abans dels 25 anys i sobretot en el període comprès entre els 12 i els 25. Els joves són el sector de la població que menys freqüenta els serveis sanitaris i és per això que els diferents professionals busquen nous sistemes de treball per tal de fer una detecció precoç més eficient. En general, els problemes més habituals es vinculen als trastorns mentals més comuns, és a dir, a l'ansietat, a la depressió i a algun tipus de problemes adaptatius i conductuals. Però en la població juvenil, la part d'aquests problemes també apareixen, és el moment d'inici dels problemes i els trastorns mentals més greus de l'adult, com pugui ser els trastorns psicòtics, els trastorns de la personalitat, que són també abordables en aquestes etapes i oferint d'aquesta manera un millor pronòstic. La Setmana de la Salut Mental Jove, que també s'ha celebrat al districte de les Corts, inclou diverses xerrades, cinefòrums i tertúlies amb temes d'interès tant per adults com per a joves en relació a la salut mental juvenil.